Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Arriba a l'Hospital de Gandia l'accelerador lineal que permetrà oferir servei de radioteràpia. Inversió de 19 milions per a la construcció d'espigons i un gran trasbassament d'arena en Tavernes. Es continuen complint els terminis marcats per la Generalitat Valenciana i el dissabte arribava a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia l'accelerador lineal que servirà per a tractar a pacients oncològics amb radioteràpia i evitar desplaçaments a València. Si no passa res i com ha confirmat l'edil de Polítiques Saludables, Liduvina Gil, a este mitjà, podria estar en funcionament abans que acabi l'estiu. És una de les reivindicacions històriques en matèria sanitària, ja que millorarà la qualitat de vida dels malalts oncològics, evitant que molts d'ells hagin de desplaçar-se pràcticament a diari a València a rebre el seu tractament de radioteràpia. Els recordem que l'accelerador lineal, que arribava aquest dissabte passat a l'hospital, estarà situat en l'actual pati exterior, darrere de l'àrea d'urgències i, juntament amb les seues instal·lacions annexes, ocuparà una superfície de 360 metres quadrats. A més del propi búnquer que conté l'accelerador i la seva sala tècnica corresponent, les instal·lacions, les obres de les quals van començar al novembre de 2022, inclouen una sala d'exploració amb TAC, dues consultes mèdiques, una consulta d'infermeria i una sala de radiofísica. Liduvina Gil, responsable de Polítiques Saludables de Gandia, ha destacat que el següent pas és realitzar les proves tècniques pertinents per a comprovar que funciona correctament, però s'espera que pugui estar en funcionament abans que acabi l'estiu, com estava previst. L'accelerador lineal de Gandia ha sigut financiat per la Generalitat Valenciana amb 4 milions d'euros gràcies als fons europeus del Pla INVEAT. Més de 19 milions d'euros. Eix és el pressupost del projecte de regeneració de les platges de la Goleta de Tavernes i el Brosquil de Cullera. En concret, parlem de 19,2 milions d'euros IVA inclòs. És el document que, com els anunciàvem fa uns dies, ha publicat el Butlletí Oficial de l'Estat, el BOE, i en estos moments està en exposició pública per al període d'al·legacions que estarà obert fins al pròxim 1 d'agost. El projecte contempla la construcció d'espigons, la prolongació d'uns altres i una gran aportació d'arena. El text elaborat per l'empresa d'enginyeria i consultoria Acadar parla d'un volum d'arena necessari superior als 823.000 metres cúbics, dels quals, segons Fons Municipal, uns 670.000 es destinarien a la zona del litoral de Tavernes. La Font d'Àrids, és a dir, el lloc proposat per extraure l'arena, és un jaciment marí situat en el que denominem zona 15, que està situat en aigües profundes de València. Això se suma a la construcció d'un espigó en el límit entre la platja del Brosquil Nord i la del Sud, en terme municipal de Cullera, mentre que en Tavernes la proposta passa per una prolongació de l'espigó de canalització al sud de la zona d'estudi, en concret al sud de la platja de la Goleta. Aquesta estructura, segons el projecte, actuarà com a suport de la nova extensió de platja seca i suposarà una barrera parcial al transport de sediment i evitar possibles acumulacions en aquesta desembocadura. L'estructura té una longitud d'aproximadament 35 metres des de l'espigó ja existent i l'ample en la seva coronació és de 5 metres. A més, el projecte de l'empresa d'enginyeria contempla altres accions que passen per la regeneració dunar mitjançant la col·locació de captadors en aquelles zones on el cordó dunar es troba degradat i mitjançant la creació de nous espais dunars. De la mateixa manera, es faran actuacions de neteja abans de l'inici de les obres i el condicionament ambiental de la zona afectada amb l'eliminació d'espècies exòtiques, així com la plantació d'espècies vegetals autòctones pròpies. Tot això es complementarà amb la construcció de nous accessos a la platja i la reposició d'altres existents, i el termini previst d'execució de les obres és de 10 mesos. Renovació integral del servei de l'Urbanet, el transport públic de Gandia. És una de les primeres mesures que el nou govern local emprendrà i ho fa davant les moltes queixes de la ciutadania respecte al servei i que cada setmana arriben al nostre espai
a qui corresponga de Ràdio Gandia Ser. Precisament davant una nova protesta, el regidor Miguel Ángel Picornell ha avançat que, aprofitant que s'acaba la concessió en esta legislatura, es farà una remodelació i reestructuració de l'Urbanet. El regidor socialista ha afirmat que el govern és conscient que l'Urbanet necessita una millora clara i per això impulsaran una nova concessió que connecti millor la ciutat amb més parades, itineraris i freqüències. També hi haurà marquesines noves i es digitalitzarà el servei. Molts joves estan aquests dies decidint el seu futur. Parlem dels estudiants que han superat les proves d'accés a la universitat i ara han de decidir quina carrera triar. El campus de Gandia té per a ells fins a 500 places de grau i més de 100 places de màster. En concret, són 5 graus els que s'imparteixen en el campus de Gandia en turisme, ciències ambientals, comunicació audiovisual, teleco, amb una alta demanda, ja que l'alumnat aconsegueix treball pràcticament abans de ser diplomat, i entre els més innovadors, el grau en tecnologies interactives que serveix, entre altres coses, per a crear videojocs. A més, el campus de Gandia ofereix també la possibilitat d'estudiar 3 dobles graus en turisme, administració d'empreses, ciències ambientals més forestals i un doble grau, únic a Espanya, teleco, so i imatge, en comunicació audiovisual. Quant als màsters, són 5 els que trobem al campus de Gandia, entre els quals destaca el màster d'intel·ligència turística, que també és únic al país. Però el campus de Gandia no sols ofereix estudis universitaris, sinó que intenta respondre a les necessitats de la ciutadania i ho fa en cursos específics. Un exemple, el curs per a cambreres de pis d'hotels, que ens impartirà el mes vinent de juliol. Recordem que el termini de prescripció finalitza el pròxim 7 de juliol i tenen tota la informació en la web del campus de Gandia. Arranca avui el Festival de Guitarra de Gandia, la seva edició número 16. Cursos, concerts i un concurs de guitarra internacional són els ingredients del festival. El primer concert serà amb guitarra flamenca i percussió. Seguirà amb guitarra i bandoneó. La varietat és un aspecte a destacar, ja que hi haurà concert amb guitarra elèctrica, amb guitarra clàssica, guitarra amb flauta i guitarra amb mandolina. Junt als concerts, sempre a la Casa de Cultura de Gandia, a les 20 hores, hi ha convocatòria de concurs internacional amb representació de diferents països del món. Quan començaren, ja fa 16 anys, començaren simplement en uns cursos i al voltant d'uns concerts. Ara s'ha fet més gran els cursos, més grans els concerts, que duren tota la setmana, i a banda van iniciar fa 8 anys un concurs molt interessant, només per a joves intèrprets en 4 categories fins a 25 anys. L'edil de Cultura, Balbina Sandra, ha destacat que amb l'estiu s'incrementa la programació que aquestes setmanes, afegís, va fer-ho amb una agenda intensa i extensa. Comencem en un altre tipus de programació que és intensa i extensa. Que des del Departament de Cultura continuarem fent un esforç per contribuir a aquest tipus d'iniciatives que semblen un pilar fonamental per a la nostra política cultural, donat que una de les bases per a nosaltres és potenciar el patrimoni cultural local. En el sentit de potenciar el patrimoni cultural, el Festival de Guitarra també tindrà el Museu Arqueològic com a escenari, mostra de la col·laboració entre departaments municipals. Per tant, si vegueu en la programació, veureu que en aquest cas el 8è concurs de guitarra de Gandia doncs vindrà Laura Rausell a tocar el dia 3, allí directament al MAGA. Ho fem en el patiet d'allí del Museu Arqueològic i és una manera també perquè aquest dia damunt aprofitem per fer una jornada de portes obertes del museu, tant del MAGA com del Museu de les Clarisses. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.